La influència de Joan Francesc Mira no és que sigui important ara, és que ha sigut molt important al llarg de tots aquests anys. La seva producció literària és importantíssima, ha fet unes traduccions claus de la literatura clàssica, però també ha fet producció pròpia. Però a mi sempre m'agrada destacar, perquè aquesta faceta de Joan Francesc Mira és molt coneguda. M'agrada destacar dos altres. Una, que també és coneguda bastament, que és el seu activisme i la seva influència en el que és l'ideari polític, de quines són les idees i què ha de ser el País Valencià i com s'ha d'incardinar en les seves relacions amb Catalunya i amb les Illes, i quin és el projecte polític que podria fer que ens autocentrarem i progressarem com a societat. I l'altra és tot el seu treball, que jo crec que s'ha dit molt bé en aquest premi i en aquest projecte, que és tot el seu treball dins del món de l'etnologia i com a fundador del Museu d'Etnografia de València, però també dels instituts d'investigació, i per tant ha sigut una persona preocupada des de l'àmbit científic, des de l'activisme polític i des de l'activisme cultural per al país en el que ha viscut i en el que continuem, afortunadament, comptant amb el seu saber fer i les seues idees.